parlem d'harmonia. Del mar, el sol i la terra, que conformen el nostre clima. De l'esforç i la delicadesa d'una tradició. Del fruit que any rere any creix i es transforma. Del silenci i de la foscor. Del temps que sense parar s'atura, ordenant passat, present i futur. De la justa proporció i correspondència entre el que és independent i codependent. Parlem de la tradició, la cultura i la gastronomia que escriuen al Mediterrani. De l'ànima dels sabors, de l'essència del desig, de l'art de cuinar i crear. Parlem de la capacitat de fer màgic allò que ja és bo. De la identitat, de l'excel·lència. Parlem de vinagre. Parlem de fòrum.